Aquesta vegada m'has d'ajudar. Detectiu. A Singapur s'ha comès un assassinat. Al lloc del crim hi ha aparegut un avís d'en Kid tacat de sang. El seu objectiu és robar un tresor llegendari. Però el karateka amb 400 victòries consecutives, Kyogoku Makoto, intentarà impedir-li. Llavors què hi fas, tu, aquí? Prepara't! Kid, per què m'has portat fins aquí? Has d'endevinar què s'amaga dins la mà tancada, detectiu. Has de descobrir què hi ha dins d'aquest puny anomenat assassí. Oh! El problema d'en Kid estarà resolt molt aviat. No vull que em protegeixi una persona que només amaga coses i menteix! D'això, Shinichi. Representa que tu i jo estem sortint junts, no? Sé que ets el cervell que ha planejat tot això. La llegendària joia enterrada al fons del mar escamparà la foscor a Singapur al cap de molts anys. No pot ser, en Kid! Promet-me que aquesta vegada no et separaràs de mi. Robar tresors és la meva feina! No et moris, Kid! El detectiu Conan! El puny de safir blau! Oh!